rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went to distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. Eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of a rival. And the last known survivor stalks his prey in the night. And he's watching us all the eye of the tiger. No, baraja, dice el área, baraja, gol. En 3 años conseguir 2 ligas y una Copa UEFA, pues realmente está al alcance de muy pocos equipos, ¿no? En la cabeza lo tenía todo muy claro. En el momento en el que la paro con el pecho, la intento bajar con la rodilla. Al ver que vienen los defensas, la tiro por arriba y finalizo con la izquierda. Si no se suspende el partido por aquello, yo estoy convencido de que ganábamos la Copa del Rey. Atrevisquen-se a dir en veu alta què és el València. El València és la càlida mà d'un pare que porta el seu fill a Mestalla, la diversió dels jocs dels genis, el reconeixement a la història dels que lluitaren sense parar, l'abraçada al company de cadira davant el dolor de la derrota, l'admiració a la jugada impossible, la camaraderia dels amics del valor, la fortalesa d'una afició cosida per un sentiment. Fer teues les jugades que es passegen pel cel, els guants que dibuixen parades passionals, la tribu recreant les gestes dels déus de la pilota, els enganys en la derrota amb túnels màgics, les llàgrimes dels rats penats campions, l'ànima dels valencianistes de tots els temps, la història de l'escut més volgut del món. 90 anys d'una vida de futbol que tots nosaltres farem eterna. València, Club de Futbol.